Some saw the sun, some saw the smoke, some heard the gun, some bent the bow, sometimes the wire was tense for the no. We're caught in the fire. Say oh, we're about to explode. Carry a word. Una de les principals característiques de les cooperatives que ajuden a adaptar-nos a aquest moment de crisi és la seva flexibilitat. És la flexibilitat per adaptar-te internament com externament. Nosaltres mateixos som responsables de cap a on volem anar. Search for gold. Some dragon to slay. Heaven we hope. Si el nostre client està satisfet, assolirem uns resultats, que aquests resultats no són uns resultats financers, sinó són uns resultats cap als socis de treball, als socis de consum, la societat i les persones amb les que treballem. Per tant, per nosaltres els diners són un mitjà i no pas una finalitat. Que el que ens agrada fer, que és atendre persones que ho necessiten per algun motiu, continuï estant al bell mig dels interessos de la democràcia del país. Els factors d'èxit que faciliten la col·laboració pública-privada radiquen en l'objectiu que tenim amb dues parts de treure o donar resposta a les necessitats per un cantó dels ciutadans del territori i pel cantó de les cooperatives d'iniciativa social, les de donar resposta als seus socis i col·laboradors. Els factors claus d'èxit que realment determinen el que un projecte de col·laboració entre el sector públic i el sector privat funcioni, per mi rauen en la confiança. En la confiança en què cadascuna de les parts aporta uns elements que li són específics. Formar part de la sectorial d'iniciativa social de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya, el que ens aporta és el fet de poder formar part d'una xarxa activa on tenim l'oportunitat de connectar, d'aprendre, de compartir amb cooperatives que, com nosaltres, volem prendre la iniciativa per aportar transformació social en el nostre entorn.